Hola, avui us ensenyaré a crear una tasca amb test. Anirem a crear una tasca amb test i fixeu-vos que se'ns obrirà el formulari de Google. I aquí ens posa importa les notes. Podeu tenir-ho activat o desactivat, depenent de si el formulari el posareu amb nota o no. El primer que heu de fer és donar-li el títol, l'explicació que vulgueu donar i heu d'anar a crear aquest formulari. S'obrirà aquest espai d'aquí, això són formularis de Google. Aquí li podeu donar el títol que vulgueu i veureu que aquí, aquest espai aquí, aquí també li podeu fer una descripció. Aquest espai aquí és el títol i aquest espai d'aquí serien les preguntes. Cada pregunta porta un requadre com aquest. D'acord? Aquí podríem marcar si volem que tingui solució o no i quina puntuació li donem a aquesta pregunta. Per exemple, imagineu-vos que això volem fer una activitat de càlcul mental, ara m'ho invento, o de multiplicacions, i els hi preguntem, jo què sé, doncs, quan són 3 per 2. Llavors, en aquest espai d'aquí podeu triar diferents tipus de respostes. En aquest cas, com que només ficaré una correcta, diré selecció múltiple. Llavors, aquí podeu anar posant les diferents respostes. 4, 6. Podeu afegir les que vulgueu. Aquí us dona afegir i podeu afegir les que vulgueu. Si voleu que se corregeixi sol, el que farem és donar-li la solució. Voldré que aquesta pregunta conti un punt i li marco la resposta correcta i li dono a fet. De forma que l'alumne, quan hagi acabat aquest test, tindrà una nota i a més a nosaltres ens sortirà la nota aquí a Google Classroom, perquè tenim activat importar les notes. Aquesta seria la primera pregunta i ara voldríem fer més preguntes. Doncs li donarem aquí afegeix una pregunta. I podríem anar fent així les preguntes que calguessin. Ara us ensenyo un altre tipus. Per exemple, podríem fer un altre tipus de pregunta que seria de la resposta de cert o fals. És correcte que 5 per 5, ara m'ho invento, fan 25. Llavors aquí puc triar o la de selecció o també, faré el desplegable perquè veieu les diferents opcions. I aquí poso cert, aquí poso fals, i faré la solució. També comptaré que es vegi un punt i la resposta és cert. Li dono a fet i ja tindríem un altre tipus de pregunta. En aquest cas, en comptes d'ells de triar d'aquesta manera, que és clicant la resposta correcta, sortirà un desplegable, i sortirà aquí un desplegable com aquest, amb les dues respostes i hauran de contestar. Una altra idea, aquí podem fer també crear un altre tipus de pregunta i podeu utilitzar, per exemple, una imatge. Podríeu buscar una imatge de Google, de Google Drive, les que vulgueu. M'ho invento, Ara es posarà una imatge i podeu fer una pregunta sobre aquesta imatge. Puc alinear a l'esquerra, al centre, canviar-la o suprimir-la. Després de posar la imatge, veieu que se m'ha posat aquí sota, vaig a baixar aquesta pregunta, que és la que havíem començat. I vaig a preguntar, de quin color, per exemple, m'estic inventant, té la samarreta la mestra. I en aquest cas podríem triar les caselles de selecció. I jo aquí fico verd, lila, groc. Aquesta també la puntuaré. Imagineu-vos que aquesta li dono també un punt i que la samarreta de la senyoreta és de color verd.
Doncs jo vull que només cliqui aquest. Però imagineu-vos que la samarreta de la mestra és de 2 colors i han de clicar 2. Doncs és per lo que ens serviria aquest tipus de resposta. Vale? Imagineu-vos que és verd i lila, doncs jo marcaria verd i lila i li donaria fet. Llavors, si ells no marquen verd i lila, no serà correcte del tot. Vale? Més coses. Aquí teniu la d'afegir un vídeo, perquè també podeu fer, per exemple, ficar una història des d'un enllaç de YouTube. Vale? El que es fa és això, pujar un vídeo que sigui de YouTube. Per exemple, podem posar un compte. Vale? Ara poso això, però vull dir, imagineu-vos que ja teniu l'enllaç, posaríem aquí el títol del compte, i llavors aquí sota doncs aniríeu fent preguntes de comprensió sobre aquest tema, sobre aquest vídeo que acaben de veure. Això us ho explico perquè hi ha moltes opcions. Després teniu que poden ser respostes que hagin d'escriure, respostes breus o un paràgraf. Després tenen una graella de selecció, que seria així també. Aquestes d'escala lineal també. Vale? N'hi ha diferents tipus. Això ja cadascú depenent de l'activitat que vulgui fer. Un cop ja tinguéssim tot això fet, sí, per cert, aquí això és per si és obligatòria. És a dir, si voleu que us sigui obligatori que contesti aquesta pregunta, heu de marcar aquesta opció d'aquí. Perquè si no la marqueu, se la podrien saltar. Vale? Llavors aquesta les hem de marcar perquè sapiguem que no se la saltaran. Si no, es deixaran preguntes. D'aquesta manera no podran enviar les respostes fins que no hagin omplert totes les respostes. Quan ja hem acabat d'organitzar totes les preguntes i el tenim fet, anem aquí a configuració. Aquí teniu diferents opcions, presentació i test d'avaluació. Això és important que estigui activat, vale? Perquè és el que ens permet donar-li la puntuació a cada pregunta. I un cop ja tinguem posat el test d'avaluació, aquí podem marcar o no marcar això. Després que l'alumne enviï la seva resposta, ell mateix pot veure la nota i pot veure les que han fallat, les correctes i quan val cada puntuació. Quan ja ho tenim tot això, li donem a desar. Ja podem tancar. Llavors aquí ja podem ficar en el tema que sigui, la data de venciment. Si és sobre 10, doncs ho deixem sobre 10 i podem crear la tasca. I ens apareixerà aquí la tasca tipus test.